Bon dia, què tal estan? Acabem l'any amb el balanç del 2014, que ha sigut, meteorològicament parlant, un any càlid i sec. Ha plogut només al final i, de fet, això no ha arribat a compensar la tendència a la sequera que hem observat en els últims mesos. I per acabar l'any, tornem a parlar de fred. En els últims dies la baixada de les temperatures ha sigut notable i les gelades generalitzades en les nostres comarques també ho serà l'última nit de l'any i començarem l'any amb fresca, però amb una perspectiva que les temperatures es recuperen una miqueta. Anem per parts i repassem primer la pluviometria d'aquest any, que ha destacat sobretot per les pluges molt escasses que hem tingut, especialment a les comarques del sud. Al litoral sud d'Alacant ha plogut molt poc, al voltant de 150 litres per metre quadrat en tot l'any, mentre que la situació contrastava la que teníem a les comarques del nord de Castelló, on la pluja ha estat al voltant dels 1.000 litres. En definitiva, i en gran part del territori, llevat del nord de Castelló, el caràcter de l'any ha sigut sec o extremadament sec. De fet, hem repartit en 3 temporals de la tardor i la pluja que s'ha acumulat en molts pocs dies. L'evolució dels últims anys podem apreciar en color verd els anys més plujosos i podem veure com al voltant del 1989 es van donar una sèrie d'anys més plujosos, però que ha anat la tendència cap a la sequera de les últimes dècades i, de fet, hem de dir que parlem en aquest color roig del 2014 com un any sec. Com veuen, la situació es repeteix en cicles d'anys i, per tant, confiem que no siga un cicle de massa anys en què la pluja siga deficitària. Repassem també el que ha sigut l'evolució de les temperatures al llarg del 2014, un any que s'ha caracteritzat per ser sec. De fet, hem tingut rècords absoluts i en molts observatoris des del 1950 no se registraven en un mes d'agost temperatures tan altes. Com poden veure, en la ratlla roja sempre per damunt de la mitjana pràcticament durant tot l'any i només al final de l'any, en estos últims dies del mes de desembre, tenim unes temperatures un poc per davall o en els valors habituals. Per tant, en conjunt ha sigut un any càlid, tot i que al final el fred s'ha fet notar i encara es farà notar uns quants dies més. Respecte a les mínimes, podem veure com a la península Ibèrica, en color blanc, es representen els valors negatius que afecten avui pràcticament tot el territori peninsular. En les nostres costes ja ha començat a recuperar-se els valors termomètrics, però si anem 2 dies, als primers dies del començament del 2015, veurem com divendres, concretament, i aquests colors més blaus assenyalen que les mínimes pugen. No tindrem gelades tan fortes com les registrades en els últims dies, que ens han deixat valors inferiors als 5 graus negatius. Per tant, recuperació de les temperatures, però estabilitat per als pròxims dies. Estabilitat que no canviarà i que, de fet, està afavorint aquestes gelades que tornem a veure al llarg de les nostres comarques. En imatges podem veure l'intens fred que en alguns casos fa que es gele l'aigua, com veuen en aquest cas, imatge de Bocairent, de Humi Beneito, i que les rosades blanques apareguen una vegada aparat ja el estral i la situació no és d'ambient tan sec. Imatge que ens arribava des de Llíria o també als camps, inclús a prop de la costa, podíem apreciar este matí la rosada blanca, com en el cas de Benifaratge, en imatge de Begoña Adell. I a la imatge del Meteosat no podem destacar massa coses. De fet, el que podrem dir és que la nuvolositat continua sent pràcticament inexistent. De fet, una vegada vistes aquestes imatges de les rosades blanques que hem tingut al llarg de les últimes hores o a primeres hores del matí, millor dit, podem parlar de que només podem apreciar la neu a la zona del sistema del Pirineu, del sistema Cantàbric, i, de fet, sol a tot el territori peninsular. Només a les illes encara quedava una miqueta de nuvolositat, però estabilitat i calma que serà característica pràcticament tota la setmana. Per tant, despedirem l'any i començarem el 2015 amb una situació molt semblant d'estabilitat. I si repassem, aquestes temperatures que, com els comentàvem, són ben baixes encara, ens deixen valors d'entre 1 grau per davall de 0 a Morella o 3 a Atzeneta del Maestrat i Segorbe. De fet, es dona inversió tèrmica. A vegades en les zones més fondes s'han registrat les temperatures més baixes. 2 graus positius a Vinaròs o Castelló, 3 a la Vall d'Uixó, altres de valors d'avui, també de ple hivern. A les comarques valencianes parlem d'uns valors que oscil·laven entre els 7 graus forta gelada a la plana de Requena-Utiel, 7 graus per davall de 0, 6 graus negatius a Jalance, 0 a Xelva o Ontinyent, 3 positius a Bunyol, eren altres de les xifres, o 1 a Llíria. Respecte a les comarques més costaneres, també uns valors propers als 0 graus en molts punts. És el cas de Sagunt, 2 graus a la ciutat de València o a Xàtiva, 4 a Alzira, 3 a Sueca, 4 a Gandia, eren els altres dels valors registrats al llarg de la nit passada, i cap al sud destacàvem igualment gelades com la registrada a Villena, al terme municipal, amb 6 graus per davall de 0, 5 positius a Dénia,
0 al Coll i Orihuela, altres dels valors registrats avui, 1 a Alacant i 3 a Benidorm. Per tant, de nou una nit freda que serà pràcticament calcada la que ens espera, l'última de l'any, caracteritzada per aquestes gelades que seran generals. Però això ja comença a canviar i, de fet, les altes pressions continuen estacionàries al que és la península Ibèrica, donant-nos aquesta situació d'estabilitat, però ja tenim l'entrada d'una massa d'aire més càlida associada a aquest anticicló, per tant, es retira la massa d'aire fred que ens ha fet baixar els termòmetres d'aquesta manera tan notable en els últims dies i a poc anirà recuperant-se, tot i que estarem en els valors propis de l'any. Amb aquesta situació cal esperar per avui un dia dominat pel sol, amb pocs canvis. Una vegada calmat ja el vent, tenim una situació de sol i de temperatures que a les hores centrals del dia no patiran grans canvis. En els propers dies sí que notarem aquest ascens, però avui tindrem poques novetats. L'últim dia de l'any acabarà com comença el 2015, amb domini del sol, el vent fluix i variable en la zona litoral, una miqueta de ponents i de cas, i de fet temperatures que tornaran a donar gelades generalitzades en les comarques de l'interior i més dèbils i puntuals en la costa. De cara a la vesprada, demà no hi haurà tampoc grans canvis, continuarem amb sol, algun núvol anecdòtic, però en general vent fluix i variable, el mestral ja ha parat i per tant això afavorirà també que hi hagi noves gelades a les comarques de l'interior, no només cap a Castelló, sinó a les comarques centrals i també cap al sud, on el sol serà l'absolut protagonista de la jornada, no només demà, sinó sembla que bona part de la setmana. De fet, el començament de l'any podem dir que no es veuen canvis en la situació meteorològica, la dinàmica atmosfèrica continuarà caracteritzada per aquest anticicló que ens donarà dies d'estabilitat i com a molt de gelades a les comarques de l'interior. Els dies següents no hi haurà canvis, com els comentem, i de fet, si de cas, l'única cosa relativa als canvis serà els termòmetres, que pujaran especialment en els valors màxims. Les gelades tampoc no seran tan acusades en les comarques de l'interior i no tocaran la costa, però continuarem amb una situació marcada pel domini del cel ras en gran part del territori i una miqueta de vent de mestral que sí que podrà bufar a les comarques del nord de Castelló, però sense massa força. Acabem, com sempre, amb un repàs en imatges del que ha sigut la jornada, este últim dia de l'any, caracteritzat per les calmes de gener, una vegada de gener i de desembre, una vegada ja ha parat i aquest vent de mestral que ha deixat estos dies la mar una miqueta alterada. És tot de moment. Recorden que ens poden enviar imatges a l'adreça que veuen, oratge@tvmediterraneo.es.